Mireu, la xerrada d'avui ens l'hem plantejat des del Servei de Família perquè demà és el Dia Mundial de les Persones Consumidores i justament dijous passat era el Dia Internacional de les Dones, no? I quan pensàvem un tema per commemorar el Dia Mundial de les Persones Consumidores, doncs vam pensar, mira, estaria bé relacionar els dos conceptes, el consum i les dones, no? Els drets de les dones. Llavors ens va sortir aquest tema que és consum, emocions i gènere, i ara en parlarem una mica. Tenim una presentació molt llarga, però més que xerrada ens agradaria que fos col·loqui. O sigui que nosaltres tenim aquest material, arribarem fins on ens vingui de gust a tots i a totes, i el que interessa és que puguem disfrutar, intercanviar coneixements i veient coses. Tenim molts de vídeos perquè ho hem enfocat molt des del punt de vista de la publicitat. I veureu que hi ha molts vídeos que ja veureu l'efecte que ens faran aquests vídeos, no vull avançar temes. Doncs una mica, la xerrada la farem l'Àngels Castillo, que és del Servei de Família també, de la secció de Salut Pública, és tècnica de Salut Pública, i jo que soc de la secció de Consum, que soc tècnic de Consum. Així que treballem els temes des dels dos àmbits. Llavors els temes que parlarem avui seran la protecció de les persones consumidores, per centrar-ho en demà, que és el Dia Mundial dels Consumidors, quina relació tenen les emocions amb el que consumim, la publicitat emocional, la publicitat persuasiva i la publicitat il·lícita. I en tots aquests anuncis parlem una mica d'aquests temes. Això per centrar-nos una mica. Llavors, dir-vos que la primera llei de defensa de les persones consumidores va ser aquí a Espanya de l'any 84. Malauradament, aquesta llei va sortir com a conseqüència d'un accident aquí a Espanya que van morir milers de persones amb intoxicació de l'oli de colza, i llavors estàvem encara en un moment d'implantació de la democràcia i es va començar a sortir moltes lleis, i una de les lleis més importants va ser la creació d'una llei que protegís a les persones consumidores. Per què va sortir una llei que protegís a les persones consumidores? Doncs molt fàcil, perquè quan nosaltres anem a la companyia del gas i contractem el gas, no tenim el mateix poder nosaltres com a ciutadans que anem i paguem perquè ens donin el gas que l'empresa del gas, que té allà una estructura i que ho domina tot. Aquí hi ha una cosa que és molt clara, que hi ha una posició feble, que és la persona consumidora, el ciutadà, i la posició poderosa, que és el de l'empresa. Llavors, quan hi ha una diferència tan gran entre aquestes parts, l'Estat, en el nostre Estat, la nostra Constitució, diu que s'ha de protegir a la part feble. I per això va sortir aquesta llei, per protegir-nos. Però com ho va fer per protegir-nos? Mireu, aquesta llei deia una cosa que sembla de sentit comú. Són els drets bàsics de les persones consumidores. I el primer que diu és, tots com a ciutadans, com a consumidors, tenim el dret que el que comprem o el que fem servir, els serveis, no ens perjudiquin a la nostra salut. És lògic, no?, que no ens passi res, que comprem un peix aquí a la plaça i que no ens intoxiquem, que gaudim d'un servei, no sé, anem amb un autobús, doncs que l'autobús sigui segur, etc. Que no ens provoqui cap perjudici a la nostra salut. Després, el segon dret bàsic és que no ens enganyin. Quan nosaltres anem a comprar en una botiga, hem de saber el cabal, el preu, ens han de respectar aquell preu. Si és un servei i no sabem què val d'entrada, ens han de fer un pressupost. I si després de... Endavant. Sí? Sí. Jo no puc, no. Doncs, si el servei no es pot calcular d'entrada, doncs que et facin un pressupost perquè després no ens sentim enganyats, hem de saber el que paguem. Doncs aquest és un altre dret també de sentit comú, el dret a la protecció dels ciutadans humans. Després n'hi ha més, que és anar al jutjat perquè si han patit algun perjudici doncs ens indemnitzin pels danys i perjudicis. Doncs això que és tan evident, aquí va haver-hi la primera llei l'any 84 per protegir la part feble. Però tota aquesta llei es basava en una idea que els economistes en els seus manuals en diuen l'home econòmic, i per ser correctes amb el llenguatge de gènere no hauríem de dir l'ésser econòmic, perquè ve a dir que totes les persones, quan anem a comprar, mirem el preu i la qualitat, i només amb aquests dos aspectes ja triem. Aquest és més barat i té aquesta qualitat, i amb aquests dos àmbits diem aquest és el que m'interessa, pago el que jo vull pagar i tiro aquesta qualitat. I tota la llei aquesta que hem dit ara es basava en això. Es pensava que nosaltres només, el nostre cervell, només funcionava així, de forma racional, que es diu. I no dic res més. Però aquesta era la llei que hi havia fins ara.
I per això, totes les altres lleis deien, mireu, quan anem a comprar una nevera, ens han d'informar del nivell energètic que té, si gasta molta corrent, si gasta poca. Quan anem a comprar els ous, hem de saber si són d'una explotació que les gallines estan lliures, que són gallines camperes, si són ecològiques, si són tancades en gàbies assinades allà, que nosaltres sapiguem la qualitat dels ous. Quan anem a comprar el peix, hem de saber si aquest peix està pescat al Mediterrani o està pescat a l'Atlàntic Nord, perquè les aigües són diferents, el plàncton és diferent i el gust del peix és diferent. Quan anem a comprar la roba ens han d'informar de la composició dels teixits per saber el resultat que ens donarà aquest producte o no. El que dèiem, tots els productes han de portar un marcatge que ens diu que és segur, marcatge de conformitat europea. Tot ha de portar això. Tots els productes, si se'ns espatllen, han de tindre una garantia. I tots ens han d'informar de les instruccions per fer servir aquell producte bé. Fixeu-vos que tot això parteix de la idea que nosaltres tot ho fem racionalment. Necessitem informació i ens basem només en aquesta informació. Però aquesta llei és de l'any 84 i resulta que s'ha quedat antiquada, perquè després veurem que el nostre cervell no funciona exactament així. Doncs l'any 2010, ara fa poc, va sortir una nova llei, molt important, és una llei catalana, que es diu el Codi de Consum de Catalunya. I aquesta llei ja comença molt diferent, ja sap que les persones no són només persones racionals. I que a més, quan anem a comprar o veiem el televisor i veiem els anuncis, doncs això té un impacte en nosaltres, molt important. Un impacte, com diu el preàmbul de la llei, diu el consum respon a creences socials, a motivacions profundes i a l'exteriorització de determinats estils de vida. Quan comprem, a vegades ens hi veiem reflexats en el que comprem i els anuncis a vegades ens marquen com volem ser també, no? I marquen que afecten els sentiments i l'autoestima de les persones, una certa idea d'autorealització i, en el fons, una determinada forma de viure. Aquesta llei ens ve a dir que allò que abans ens protegien, qualitat, preu, informació, seguretat, ja no és suficient en el segle XXI. Ens cal una llei que protegeixi la nostra autoestima. Fixeu-vos aquest canvi tan important en les lleis de consum. Llavors, les lleis de consum, ja diem, no només ens han de protegir la part econòmica i la nostra salut, sinó que ens ha de protegir els nostres sentiments. I com ho podem fer, això? Com podem saber com ens han de protegir? Doncs el primer que hem de fer és conèixer-nos a nosaltres mateixos. I ara l'Àngels reprendrà això i ens ho explicarà una mica. Sí, conèixer-nos a nosaltres mateixos, que amb educació emocional és autoconsciència emocional. És una part molt important amb les persones en tots els àmbits i en totes les edats, perquè encara que pensem que actuem des de la nostra raó de ser i coherents, el nostre cervell a vegades ens traiciona sense adonar-nos. Ara ho veurem. Parlarem del que són per què parlar d'emocions quan parlem de consum? Això és relativament nou. Parlar d'això és una mica el del neuromàrqueting, que es diu, i és molt jove, té com 10 anys d'evolució. I estudia molt com funcionen les mentalitats de les persones. I en relació al consum, això és molt important, perquè en aquests moments, en el segle XXI, la publicitat ja no li interessa informar només, ho ha de fer, sinó li interessa seduir. I amb això és amb el que ens atrapen. Perquè, per exemple, quan hem anat a una gran superfície i tornem a casa i diem una samarreta més. Però ja en tinc de samarretes, no? Què faig amb una altra samarreta més, no? Però l'hem comprat. Per què? Perquè ens agrada, no? Ens satisfà. I a sobre veiem que diu només 6 euros, però amb lletra petita des de 6 euros. Però com ens agrada aquella, resulta que aquella val 12. Doncs ens quedem aquella que val 12 perquè ens agrada. I la publicitat en aquest moment, la publicitat emocional, jo no soc publicista ni molt menys, però sé alguna cosa d'emocions. I llavors aquesta relació és molt curiosa perquè a més és un tema molt, molt actual.
i veureu per què aquesta relació amb les emocions de les persones. Què és una emoció? Una emoció és algo que neix amb nosaltres, és algo que està present en totes les cultures, és algo que està, a més, en totes les edats i en tots els moments de la nostra vida. I Visquerra, que és un dels referents de l'educació emocional a Catalunya, a Europa, en aquests moments a Europa, ara en Estats Units era el Goleman, no sé si us sabeu aquell llibre d'educació d'intel·ligència emocional, d'això fa 2 dècades, 3 com a molt, i en el nostre país una dècada. El Visquerra és un referent d'educació emocional a Catalunya, Espanya i Europa. I ens diu que el concepte d'emoció és una reacció, un estat que sentim al nostre cos produït per un event, per algo extern o intern que ens motiva. I això és innat, això no ho podem controlar, això és innat. Ho podem educar. Per això la importància de l'educació emocional ja des de petits. I també nosaltres de grans, sempre podem aprendre. S'educa, però és innat. Llavors, les emocions generen una resposta a un esdeveniment. I el consum podria ser un. Una mica molt esquemàticament seria, nosaltres veiem una cosa que ens agrada, fem una valoració d'allò i tenim un comportament i una reacció. Llavors, què fem? Ho comprem o no ho comprem? I seria la predisposició a l'acció. El tema està en el comportament. Llavors, nosaltres, què fa la publicitat? Que estudia el comportament de les persones en totes les edats per poder seduir i poder vendre. Informar sí, però sobretot seduir. I actualment, per exemple, amb els adolescents és molt fàcil, estudien tot el perfil dels valors que tenen, les creences que tenen, si un no porta unes bambes en el grup que forma ja no és igual, per tant, allò és molt important per ell, no? És la seducció d'aquests valors són els que la publicitat intenta treballar, per després poder crear màrqueting i vendre. Perquè entenguem una mica el nostre cervell, només aquest esquema, que tenim el cervell, diguem-ne, animal, que està amb nosaltres i està en la part més d'aquí tocant el coll. Aquest és el cervell rectilini, que li diuen també, i és aquest de reaccions innates, dels que pot tenir un animal, i que les persones també el tenim. I tenim el cervell que sent, que és el cervell emocional. Aquest pas ha estat milions d'anys per assolir-se. Estem en aquest moment amb el cervell, pensant, amb el cervell, amb el neocòrtex, que és la part racional, la part del pensament, la part cognitiva, la raó, la ciència, és tot el coneixement, el tenim aquí. Que normalment aquests dos estan interconnectats. Quan hi ha un impacte, una emoció que prové de l'innat, immediatament activa el sistema emocional i el cervell. Però aquest del mig és superimportant. És molt important perquè és el que d'alguna manera ens condueix a la vida i és el del sentir. I llavors, tot i que quan apliquem la raó, l'apliquem des del neocòrtex, des de la intel·ligència, des de lo cerebral, des de lo pràctic. Jo vaig a comprar, nosaltres anem a comprar una nevera, com deia el Javier, diem, la vull que tingui tants watts, tal,
que tingui aquest tamany perquè podem... Però després busquem altres qualitats, vull dir que no és passar-me de preu, no? Això seria com el neocòrtex que funciona així, en aquest esquema teòric, concret i matemàtic. Però a l'emocional ens juga també un paper importantíssim a l'hora d'això dels desitjos i de tota l'altra gamma de productes que ens poden seduir en el mercat. El cervell aquest intel·ligent o emocional del pensar està en creixement fins als 25 anys. Tot això està evolucionant molt actualment perquè portem molt poc temps. Amb els adolescents, això és un mercat molt potent, amb els adolescents no està del tot ben connectat el cervell emocional amb el cervell, amb el neocòrtex. Per tant, és molt fàcil que pensem, és que ets un inconscient, fas unes coses, és que és normal, està creixent, i una mica en aquest terreny. Que en el cervell emocional estan els sentits, tots els sentits. Percebim la vista, l'olfacte, sobretot la vista és importantíssim perquè des de l'home del neandertal s'hem tingut que ubicar en l'espai i defensar-nos de l'espai, fugir de l'espai. I llavors tots els sentits prové d'aquest cervell mig. I això té una importància vital quan ens volen seduir amb els productes, tots. Això també té una altra explicació que amb les dones, que diuen que les dones són compulsives a comprar. No és que siguin convulsives, sinó el Pulset, que és un divulgador científic que segurament us sona, diu, home, és que aquest cervell només fa 50.000 anys que l'estem explotant. En canvi, els altres fa milions d'anys. Vull dir que a nivell de l'evolució de l'espècie també s'ha d'entendre això. I està molt bé que entenguem el nostre cervell, també ho diu en Pulset, diu, si entenem el nostre cervell, potser també entenem moltes coses que ens passa a la vida, aquest mecanisme. Que la transmissió del cervell emocional al racional va junt, per poder tenir un control sobre les emocions. Llavors, per això us deia que ho podem educar, i de fet ho fem, no? O sigui, no anem per la vida donant cops, ni anem comprant a dojo, potser sí, no? No sé, una Pretty Woman, no sé, però... El pensament racional bàsicament és aquell, no m'hi entretinc, ja he repetit, és molt matemàtic. Hi ha un spot que planteja, diu, t'hi veus, és un extraterrestre, que va comprar, no sé quin producte compra, però fa tot el matemàtic, però si compro això em servirà, tot molt calculat, un robot. Les persones no són només robots, no? Veiem, sentim, olorem, olfategem, no? I normalment els motius racionals per consumir es fa en base al que deia el Xavier, qualitat, preu i una necessitat, això necessito. A nivell emocional és el desig, el plaer, la satisfacció. Molt sovint quan comprem les dues coses van lligades, però molt sovint la de baix domina molt. I ara ho veurem. Ho faré molt de pressa i no els passarem tots, són spots molt curts que no arriben a un minut, si no seria molt pesat. I és perquè poso el dels sentits, perquè amb la publicitat
justament es basen en els sentits per seduir. O sigui, a nivell de l'oïda, vosaltres ara ja aneu a botigues, per exemple, els joves van a comprar la seva roba i música canyera que surt d'allà, acaba aviat de comprar que hem de marxar perquè no suportes aquella música estrident, no? En canvi, vas a un súper, fixeu-vos en això, i és música suau, pausada, perquè caminem lentament i veiem el producte. I ull, els productes més cars estan a la línia mitja de les prestatgeries. Vull dir que la nostra mirada, a vegades sí que ens entretenim, mirar baix, dalt, però no, anem en línia, on arriba la nostra visió. I normalment són molt intel·ligents que es posen a la línia mitja de les prestatgeries. La música és molt important per captar les persones per comprar. Això quin era? L'olfata, sabeu, també és importantíssim. Per exemple, Rolls-Royce, no sé si pronuncio bé, va patentar l'olor del seu cotxe nou. Sí. I la botiga de la Provence, de la banda, ara a vegades, no sé, jo aquí a Barcelona no he vist, però a l'estranger he vist que a botigues de productes naturals ja posen allà dels vapors, que entres allà i la música és suau i el vapor, no? Tot això és per seduir. No és només informar, el producte igual ja informa, però volen captar alguna cosa més. I a les botigues de bebès fan olor a bebè. La botiga d'homes posen olor que agrada als homes. I ho fan havent fet un estudi previ, com les botigues de dones. Vull dir que per això hem introduït el tema de les emocions des de la vessant dels sentits, perquè té un efecte molt important en impacte, que és el que volen causar, impacte per la venda. La mirada és poder el més important per la publicitat, impacta molt. Aquests ulls, que semblen els de la Carbonera, no? No ho són, no sé, ho hem agafat. Connecta, és el sentit que connecta directament amb el cervell emocional, directament. El feedback és molt impactant. O sigui, veiem una cosa i això és perquè, per això que us deia, que la persona durant molts anys ha tingut que cuidar molt bé on es trobava, si havia de fugir, si no, vigilar molt bé el territori. Llavors, la mirada sí, és molt important en aquest sentit. I us trobareu anuncis amb una dona molt guapa, amb un bon tipus, fent una publicitat d'una colònia o de qualsevol altre producte, i que molt sovint veureu que es veu el cos, però la mirada no. I la mirada està dirigida a un producte, una colònia o tal. I llavors, a l'espectador, nosaltres ens mirem la noia, però ràpidament se'ns va la mirada cap al producte. Proveu. Aquest el passem.
comença els anuncis que comencem a veure, fixeu-hi que van molt dirigits a despertar emocionalment, cada cop més. No només informar, aquests no tenen èxit, fracassen totalment. En canvi, els que arriben, tenen un impacte emocional, arriben segur. La Marató de TV3 ens emociona a tots i qui més qui no fa alguna aportació. El tacte, per exemple, s'utilitza molt amb els bebès, tots els productes de suavitzants, ens relaciona amb aquella cosa tendra, tova. Aquest no sé, ho passem? Quin és aquest? Era molt... Bueno, és molt curt. Tots són molt curts. No, no. És el tacte, et connecta totalment amb el tacte. Aquí és curiós que els que van fer l'anunci del Mimosín, que és un clàssic, el van agafar perquè el tacte està claríssim perquè és un peluig, no? I aquesta sensació de suavitat. Però per què penseu que van agafar un os? Podríem haver agafat un gosset, com va fer Scottex, no? Amb el paper. Doncs van agafar un os perquè era un animal ferotge, un animal dur, un animal fort. I era el fet de domar un animal tan gran i fer-lo domar la suavitat, és domar l'arruga, no? Transformar una cosa forta en una cosa suau, no? Vull dir que els publicistes amb això ho treballen tot moltíssim, no? I amb el gust és un dels sentits que més ens motiva, perquè és molt primari, vull dir, l'alimentació i tal. Veieu, per exemple, a nivell dels anuncis de les pizzas o dels entrepans o de la mantequilla, que la posen sempre amb el pa calent, que regalima, que fa que bo, no? O la xocolata, vull dir que després no et presenten només la pizza allà embolcallada, amb el cartró i ja està, no. Et presenten aquest efecte que tu menjaries, no? I té molt d'impacte. Va ser molt curt que representa una mica aquest efecte que utilitza a la vegada la sensualitat també i amb el plaer del sabor. Una altra vegada, perdó. Espera, anterior. És molt curt també, només... No sé. I amb els de la pizza Tarradellas ja tots coneixeu també l'anunci, tan proper, tan tendre que ens passen amb el cotxe, amb els avis, amb els nens. Vull dir que la tendència, veieu com està anant cap a aquest costat de seduir-nos des de emocionalment, per produir-nos impactes per comprar. Llavors, la publicitat emocional, mireu, Coca-Cola.
estàs aquí per a ser feliç. En un costat, la persona plorant, no? I en l'altre, somrient. I el missatge, no? Una altra vegada, el missatge emocional està present. I en tots els anuncis que passen ho demostren. Bàsicament, l'element clau per vendre un producte és provocar un fort impacte emocional i seduir el comprador. No informar-lo sí, però sobretot impacte. La publicitat que vol aconseguir canviar l'actitud i el comportament que vèiem abans en aquell esquema per aconseguir la compra del producte, bàsicament. Aquest de la Creu Roja també és... Això és molt curt també. També és un anunci de la Creu Roja perquè veieu també com juga aquesta línia per agafar. Ja acabo amb bàsicament dues coses amb el que vol dir la publicitat persuasiva. La publicitat persuasiva, de fet, l'únic que vol aconseguir és canviar l'actitud de la persona per una finalitat, que serà consumir el producte. Llavors, bàsicament, aquesta teoria, que curiosament aquesta teoria arrenca de finals del XIX, als Estats Units. Vull dir que, i encara ara és vigent, perquè és bàsicament AIDA, que és atenció, o sigui, bàsicament segueix aquest esquema, no?, per incitar el comprador. És captar l'atenció del client, captar l'interès, produir la necessitat, el desig, perquè compri, o perquè signi una hipoteca, o perquè l'enredin amb les d'allò preferents, com es diu, les participacions preferents. Es pot adaptar a tots els àmbits del terreny, de la... Ja acabo amb un curt que també és molt poquet, perquè veieu una miqueta, és un anunci d'una marca de molts productes de bellesa i d'altres, però que és curiós com ha capgirat la seva línia d'impactar el client perquè compri. Quan hagi pres ja ho he acabat.
cap on va la tendència per produir un impacte emocional a les persones perquè ens enganxi, ens sedueixi per comprar. I només dic una anècdota dels estudis de la neurociència que diuen que amb això que s'agafen moltes dones per fer anuncis, de fet és que la dona és molt sensual i té les corbes i tal, la fan molt visualment molt atractiva als ulls. I les persones, ja des de la nostra evolució, des de milions d'anys, ens ha acostumat la visió amb les formes de la natura, que no són rectes ni són quadrades, sinó que són curves, són rodones, i una mica això la publicitat també ho explota. Vull dir que hi ha un sentit també amb això, tot i que està canviant molt, perquè els homes, l'altre dia llegia un anunci, no sé si tu el tenies per explicar, que estan, ha crescut moltíssim el consum d'homes, gairebé equiparable amb el de dones. Amb pret-a-porter, vull dir, amb línies força altes. I ja, ara sí, per acabar, només que no sé si vareu llegir fa 2 diumenges a La Vanguardia, la Lucía Echevarría diu: per intentar aprimar-nos, diu, acabem gastant més diner que en menjar. Gastem més per intentar aprimar-nos que no pas en menjar. Res, una pinzellada d'aquesta visió que espero que us hagi també impactat. Molt bé! Doncs recuperant amb això que dèiem, l'Àngel hem començat dient que les primeres lleis de consum ens pensaven que érem nosaltres éssers racionals. L'Àngel ja ens ha explicat que no, que realment som éssers emocionals. I, com hem vist, la publicitat utilitza aquests recursos per vendre'ns, que és la seva feina. Ens ha acabat la presentació de la part emocional l'Àngels amb aquest vídeo dels productes cosmètics de DAF. Segurament us sona molt perquè ven xampús, sabors. La Fundació DAF, una de les coses que ha fet la societat de consum actual és utilitzar aquests recursos de la publicitat emocional, però clar, no sempre ho ha fet bé, perquè quan es tracta que ens vulgui vendre una cosa, moltes vegades ens ajuda a identificar-nos, allò que dèiem de la nostra autoestima, dels nostres valors socials, de lligar les nostres preferències amb l'anunci, de connectar-hi. Però moltes vegades aquestes emocions no s'utilitzen de forma correcta. La societat de consum a vegades pateix una desviació cap a un ús tendenciós i dolent, i això té un impacte sobretot en els adolescents, que és el que deia l'Àngels, que no tenen aquesta connexió encara del cervell límbic amb el neurocòrtex, amb el cervell racional, i d'això s'aprofita. I la connexió que teníem amb el tema de consum i dona era precisament en aquest impacte en l'ús de la publicitat i el gènere. La Fundació DAF, aquests vídeos els podeu veure a internet, estan penjats, va fer una cosa molt maca, que és intentar canviar els estereotips socials de bellesa que hi havia fins al moment en tots els productes. Tots els anuncis ens ensenyen noies molt maques, vestides d'una manera determinada, i això fa que els adolescents segueixin aquests anuncis com a patrons i a més els associïn a aspectes d'èxit social. Jo no triomfaré, no tindré unes bones relacions socials si no compleixo aquests estereotips socials. Llavors DAF va crear una fundació per treballar tot el tema de l'autoestima, com aquest vídeo que hem passat aquí, que les nenes puguin sentir-se satisfetes, sobretot les nenes que són un dels impactes entre els adolescents on s'ha vist més problemàtic, després amb tots els problemes que han tingut d'anorèxia, bulímia, etc. Però clar, DAF està jugant aquí amb un aspecte emocional també. No sé si ho sabíeu, però ara us passaré això us ho deia jo, de l'ús indegut, us passaré aquest altre vídeo i és un clàssic que trenca totalment amb la part emocional positiva. Mireu, a veure què us sembla.
Aquest anunci concret d'Axe, no sé si l'havia vist, però no, és espectacular. Una superproducció, no cal determinar quin és el tractament que fa de la figura de la dona. Això des del consum ho podríem enfocar des de dues maneres. Una, evidentment, com a publicitat sexista, i l'altra com a publicitat enganyosa, perquè això no passa, no? Si posa aquest desodorant no passa això. Però a part de l'acudit, no? Fixeu-vos una cosa, ha jugat amb tots els recursos publicitaris d'una gran superproducció i ha fet això. Mireu, la marca és Axe. Axe ha estat perseguida durant molt de temps per les associacions de defensa de la dona, de persones consumidores, per les autoritats de control, però té una política comercial que cada 15 dies canvia d'anunci. Llavors, un procediment judicial per fer cessar aquest anunci és tan lent que no funciona. I l'obertura d'un expedient sancionador per part de les administracions de control de la publicitat tampoc funciona. Les entitats com l'Institut Nacional de la Mujer, que fan recomanacions o fan requeriments perquè retirin la publicitat, tampoc funciona perquè ja l'ha retirat abans que li arribi. Però, seguint el mateix concepte, cada 15 dies canvia. Per això, aquest d'Axe, potser heu vist l'últim, que construeix una arca de Noè i omple preparada, si us hi fixeu, feta amb fusta, tota l'arca, però fa bicicletes estàtiques per no perdre la línia, o sigui que és sexista en tots els àmbits. Axe no se'l pot perseguir. Veurem allò de la Fundació DAF, que es va constituir l'any 2004, com una publicitat emocional positiva que cuida l'autoestima de les persones. Però, fixeu-vos bé, aquesta multinacional, Unilever, té totes aquestes marques. I ara estan dient que la Fundació DAF es va fundar per millorar l'autoestima de les persones, especialment dels adolescents. Mireu quina marca hi ha ara. La mateixa empresa fa anuncis per potenciar l'autoestima de les persones i per combatre els estereotips femenins i després ens fa anuncis com aquest que acabem de veure. Però no només ho fa la mateixa empresa, ho fa la mateixa agència publicitària. Vull dir que, no sé si ho sabíeu això. Nosaltres és una llàstima, perquè quan analitzàvem els vídeos de DAF, com heu vist, són molt macos i estan molt ben treballats. Et cau l'ànima als peus quan veus que és la mateixa empresa i que fan el que fan els publicistes, que són targets. O sigui, jo als adolescents els dirigeixo aquest tipus d'anunci, que és el que deia l'Àngels, que amb el cervell emocional i tal, aquest patró s'encaixa de seguida. La publicitat té un problema, que és que paga per temps. Per tant, jo faig un anunci que em provoqui a mi una sorpresa, un impacte ràpid, va directament en el cervell emocional i ja ha fet la seva funció comercial. I per això a vegades es passa utilitzant aquests recursos. I en canvi DAF, aquests vídeos no els passa per la tele, són de la seva fundació i es difonen bàsicament a través d'internet. Però fixeu-vos doncs com la publicitat emocional tant es pot fer servir d'una manera positiva com negativa. Una de les coses que no pot fer mai la publicitat i que fa bàsicament sempre, i després parlarem com és que passa això, és utilitzar la por. Mireu aquest anunci, jo no sé si el recordeu, però fixeu-vos un moment com es passa. No té a veure amb gènere, però té a veure amb els recursos emocionals de la publicitat. Aquest ordinador és una mica lent? Esta es la casa de los López. Cuando estaban de vacaciones le robaron todo. Y esta era de los García. Ellos no tuvieron tanta suerte. Cuando robaron estaban dentro. Los delincuentes suelen buscar dinero. No cal continuar. O sigui, a veure, t'està dient que o poses una alarma o et mataran quan t'entrin a robar. Es van passar, ho van prohibir. Van fer una segona versió que fa 2 setmanes Autocontrol va retirar del mercat. Sortia el mateix presentador i aquest presentador és d'una cadena és el presentador del Temps. I surt un llamp i diu, hi ha sorolls que a la nit t'espanten, que és un llamp, un tro, no? Diu, però n'hi ha d'altres que són molt pitjors. I es veu un lladre, vestit de rigor de la pel·lícula, amb una massa que et trenca el vidre i t'entren a robar. Ja no mataven a ningú, però espantava igual. Doncs això fa 2 setmanes justament que una entitat que es diu Autocontrol, que controla els anuncis, ho ha retirat. I ara surt el mateix anunci, sense la por aquesta, i simplement una noia ens explica que està connectada a la policia, que va molt bé contractar aquesta alarma i tal, no? Però ja és, Securitas Direct, ja l'han avisat no sé quantes vegades, i explota la por que ens passi alguna cosa. I això és un recurs emocional molt utilitzat. Aquest altre anunci també explota la por. No té a veure amb gènere, però ara veurem per què ho posem. El Manolo Escobar
doncs va tindre un atac de cor, no? I van aprofitar que li havia passat això per utilitzar-lo per anunciar Danacol, que va bé. Lo mejor de mi vida. Mi padre tenía un corazón inmenso. Un momento bueno. Cuando le cantaba para dormir. Un momento cuando no cuidó su corazón. ¿Fue culpa del colesterol? Tenía que reducirlo y la dieta no fue suficiente. Aprendí que con el colesterol no se broma. El exceso de colesterol es una causa de riesgo en el desarrollo. I ara aquí ens comencen a explicar coses científiques de que prens Danacol o tens els dies comptats, no? Doncs aquest també el van retirar, també el van prohibir, perquè van dir que apel·lava directament a la por, que és una de les coses que està prohibides en publicitat, i utilitzaven això. El Danacol, precisament, és un dels aliments que havien permès l'Agència Europea de Seguretat Alimentària posar que té efectes saludables, perquè porta un component que efectivament s'ha comprovat que prevén el colesterol, i per tant ho podria fer d'una altra manera, però no, apel·lant a la por, no? Clar, hem vist por que ens matin quan ens hem de renovar, por a no menjar els productes que ens venen, que hem de comprar. Però una de les pors, i això sí que té a veure amb gènere, que ens han posat al cos a publicitat, és a no ser com aquests nois. Aquest és l'anunci original que va crear l'estereotip dels cossos de Danone, no? Això va ser un mite, persones fabuloses a les que ens hauríem de semblar. I si no som així, doncs no tenim res a fer-hi, no? Encara es diu ara, no? Jo vull tindre un cos de Danone, no? I a més el problema és que això s'associa a l'èxit social, això que dèiem, o ets així o no tens res a fer, no? Ara, la Fundació DAF, aquesta que hem vist que és de la mateixa CAC, va fer un vídeo que explica molt bé l'impacte que té en els adolescents doncs tot això. Has de fer cirurgia estètica, has de consumir productes de dieta per estar bé, has de ser guapo, ara veureu en aquest petit anunci. Ja dic, la Fundació DAF ha fet uns vídeos molt bons, llàstima saber que són els mateixos que fan els altres. Doncs l'impacte que rep els nostres joves i adolescents cada dia. Llavors una de les coses que s'ha fet en la publicitat és que en horari protegit, de les 6 a les 10 del vespre, no es poden passar anuncis que facin referència a règims, a qualsevol cosa d'aquestes que tingui a veure amb tractaments d'estètica, intervencions quirúrgiques i tot això, per evitar precisament això, no? A més, no es poden fer publicitats que atentin contra, per exemple, l'anunci d'alcohol, de begudes alcohòliques de menys de 20 graus, doncs on s'associïn a l'èxit també social, a les relacions interpersonals. I aquest ja és una passada. Qualsevol conducta publicitària que inciti a tindre un perjudici en la salut de aquí, sembla que estiguin aquí consumint droga i el que estan anunciant és una prenda de roba, no? Per tant, tot això, ja hem parlat de la publicitat emocional i tal, però és que aquesta publicitat, encara que ajudi les emocions, legalment és el que se'n diu la publicitat il·lícita i és qualsevol publicitat que vagi contra la igualtat, principis constitucionals, contra per raó de naixement, de raça, de sexe, de religió, que atenti contra el nostre dret a l'honor, a la intimitat, que atenti contra la infància i que inciti a la violència, comportaments antisocials, com això del consum aquest del vestit com si fos droga, no? Llavors ja, la publicitat aquí sí que m'agradaria que fossin ja més polèmics i que parlessin, no? Ryanair, aquesta companyia aèria, doncs fa temps que comença a anunciar-se potenciant la sensualitat de les seves hostesses. Aquesta companyia va començar així, ha estat requerida diverses vegades i ha dit tranquil·lament que el calendari, això és el calendari d'Iceni del 2012, que el calendari del 2013 serà igual. O sigui que no pensen reaccionar en relació a això, no? I que viatja, normalment viatja a països que fa fred. Bueno, mireu, això que dius tu, mireu, aquests dos anuncis són de Ryanair. Els dos han estat retirats per motius diferents. És una curiositat, això, Mireu, aquí ens posa una noia en biquini, ben aquí també, encara que aquí té una actitud diferent. Per què han estat retirats els dos? Aquest, per publicitat enganyosa.
i aquest per publicitat sexista. Per què per publicitat enganyosa? Perquè anunciava en ple mes de febrer vols calorosos. Jugava amb el tema calorós i la noia. Però no ha estat retirat per tema sexista, sinó perquè a tots els vols anaven a països del nord i era febrer. En cap d'aquests països hi havia una temperatura superior a 5 graus en el moment en què es feia aquesta publicitat. Per tant, això era publicitat enganyosa. Aquest, evidentment, s'ha retirat per publicitat sexista. Bueno, no ens estranyi això que ens ha explicat antropològicament l'Àngels, que l'home, en la seva evolució antropològica, en la seva evolució natural, ha valorat el tema de les corbes, de les figures no rectilínies i tal, però és evident que la publicitat utilitza sempre a la dona com un objecte de possessió i reclam, normalment de tipus sexual, i a més, a ningú se'ns escapa que la dona sempre apareix associada a les feines de la llar i en totes les generacions, i normalment ara veurem uns anuncis mai vinculades a... una dona surt en un anunci fent confidències, però l'home ho fa des de la medicina, informant, i l'altre dona consells, mentre que l'home ho fa normalment des d'un rol professional, no? Bueno, fa poc us en recordeu de l'anunci aquest de Navarra, que anunciava els vins? Sortia diferents persones i una deia jo de gran vull ser metge, un home, i una nena deia jo de gran vull ser princesa. I aquest fa l'any passat o així el van retirar al govern de Navarra. En alguns anuncis la dona és totalment invisible, no apareix mai, no? I a vegades no se'n donen compte, o sí que se'n donen compte però els és igual, alguns publicistes fent aquesta cosa d'utilitzar l'imatge de la dona com un objecte més del producte que està anunciant, el que està fent és provocant que sobretot els adolescents i en el nostre entorn social es normalitzi això i es consideri que pot ser un objecte de possessió en tots els temes que això complica quan el tema de violència de gènere. Anuncis retirats. Aquest anuncia caviar. I hem d'agafar la Mònica Bellucci, és aquesta, recoberta de caviar. O aquesta, imitant la imatge d'American Beauty, anunciant cervesa. Evidentment, on comença la persona i el producte. Aquí el publicista passa totalment i el que fa és vincular... Això està prohibit, o sigui, no es pot utilitzar en els anuncis la imatge de la dona si està desvinculada al producte. I el caviar i la dona aquí no té res a veure. I és cada dia passa això. La mentalitat del publicista sí. És terrible, és terrible. Bueno, això ja és pitjor encara. Ho he volgut posar perquè jo no sé si l'heu vist mai aquesta foto, perquè és dels anys 60, però quan la vam trobar... Ostres, mireu, una noia, no sé si l'heu vist a vosaltres des de dona o així, però una noia amb l'ull morat. El marit l'acaba de pagar, l'acaba de pagar. Estem parlant de publicitats dels anys 60, però bueno. Y diu, no importa lo que ha pasado, él es un hombre y usted lo ama, merece Lucky. La colònia. És que això Déu-n'hi-do, Clar, quan de situar, és igual, jo ho trobo igual de... Però bueno. Bueno, encara n'hi ha un de pitjor, el mateix grup d'anunci, però ara ja la mata directament. Té 2 trets al cor, una pistola aquí darrere, i l'eslògan és el mateix. No importa lo que ha pasado, es un hombre y usted lo ama, merece Lucky. Terrible. No tenim temps, però aquí, no sé si algú recorda els anuncis de Soberano. Bueno, mira, és que no sé, perquè aquest ordinador... Ho recordes, jo també una mica de... No sé si ho passarà bé perquè aquest ordinador no és massa potent. No sentiu bé, no? Bueno, el que està dient és, va consultant a la pitonissa i li diu, escolta, no sé què passa, ara aneu a mirar les imatges, que el meu marit últimament no em tracta bé, no? Li faig el menjar millor i no li agrada gens, ara veureu com no li agrada, agafa el plat i el tira a terra, no? Bueno, ja està. Ai, tot el matí preparant el dinar i mira el que m'ha fet, no? Després, mira, la pega, no? Horrorós, horrorós. I la pitonissa al final li diu què ha de fer, quina és la solució. Ara li dirà, ara veurem a la bola quina és la solució. Pensa que el teu marit està molt cansat quan ve de la feina. Això li diu la pitonissa. I el que has de fer és que no li falti mai una copa de Soberano. I ara veureu quan arriba a casa, posa una copa de Soberano i acaba de solucionar tots els problemes.
Déu-n'hi-do, Déu-n'hi-do. Us recordeu aquest anunci de tela, Ara, quan recuperes aquests documents i penses en això, dius Déu-n'hi-do. Bé, evidentment això seria una anècdota, una mala anècdota de la publicitat passada. Però no és gratuït que ho posem aquí, perquè, mireu, això és de l'any 2008. Unes tirites. No sé si ho veureu més així. Unes tirites. Mireu la cara. Això, per anunciar les tirites i diu esconde la evidencia, abre las heridas, cicatrizan más rápido. Sí. Per anunciar les tirites, un publicista ha de fer això l'any 2008. Vull dir que abans comentàvem no sé en qui que fas anuncis de la publicitat dels anys 60 i fas encara anuncis. Per sort no està tan generalitzat, però és igual. És igual. Mireu la mirada, Mireu la mirada d'aquest home. Sortit a la tele, no? No, això és la caixa de les tirites. No és un anunci, és la caixa. La caixa. És que imagina vas a la farmàcia i tens això a casa, quin susto. Però, bueno, després... No hem evolucionat gens. No hem evolucionat gaire. En aquest sentit. Sí, en aquest sentit. Per això posem. Això vam anar a fer un taller de publicitat en un institut d'aquí de la ciutat, ara fa un mes, i els hi vam passar aquesta diapositiva als alumnes, eren de primer de batxillerat, i els hi vam dir, què penseu d'aquesta foto? Us agrada? I tant els nois com les noies van dir que sí, que els agradava molt. Però des de l'Institut de la Mujer es va parlar amb Dolce & Gabbana perquè es considerava que aquest grup de nois envoltant en aquesta noia i amb aquesta postura doncs es considerava que s'estava sotmetent a la dona i que, bueno, evidentment atentava contra la dignitat de la dona. I aquest anunci Dolce & Gabbana el va retirar. I per tant això es va acabar. De totes les formes Dolce & Gabbana ja fa això, que provoca una mica la reacció, la gent se'n recorda d'aquest anunci i de fet ara l'estem comentant. Això també és el que busquen. Però està retirat. Però en els nois i noies els agradava. El look, tot, perquè ja estan acostumats a aquestes coses, no? Està retirat aquest anunci. Una altra cosa terrible. L'estereotip, els estereotips socials. Ja no del sexisme, però això també perjudica a la dona com a persona consumidora. Una dona al volant, amb aquesta cara, compte. Però fixeu-vos en aquest anunci, que està molt bé, sobre un anunci d'assegurances de cotxes. Mireu molt bé. Potser l'heu vist, ja? Perquè la meva dona també conduirà el teu cotxe. O sigui, a veure, mentre estiguem, això quan anem a fer els tallers amb els nanos petits de ciutat de primària, riuen moltíssim, perquè juga amb això de les emocions també això, però està fent un estereotip de la dona brutal. Molt bé, doncs, ja com a persones consumidores, tenen drets diferents les dones que els homes? Evidentment que no. Però el Codi de Consum, aquesta llei del segle XXI que us dic que ha introduït tot el tema de l'autoestima i dels valors de l'autoorganització personal, parla del que se'n diuen els col·lectius especialment protegits. I col·lectius especialment protegits hi ha els infants i els joves, les persones malaltes, la gent gran, no parla de les dones especialment. Però sí que en parla la Llei Orgànica 3/2007 d'Igualtat Efectiva de Dones i Homes. I diu que les dones són consumidores especialment protegides. Per què? Perquè amb anuncis com el que acabem de veure, que ens diuen que les dones compten que agafaran el teu cotxe, vas a la companyia asseguradora i dius, vull una assegurança pel meu Citroën C3. A vostè li costarà 400 euros a l'any i a la seva senyora 500 euros a l'any. I dius, i per què? Home, perquè les senyores condueixen fatal. Que és el missatge de l'estereotip social aquest aquí. Menys accidents. I segurament conduïm molt millor, Doncs això s'ha hagut de prohibir. S'ha hagut de prohibir per llei. I la llei aquesta, la llei orgànica per la igualtat efectiva de dones i homes, introdueix a la dona com a persona consumidora especialment protegida i fa, igual que en el món laboral, a vegades un empresari deia, a veure,
Si jo tinc aquest senyor, doncs sé que habitualment a la nostra societat el senyor no s'encarregarà dels fills, quan es posin malalts no em plegarà, no se'm quedarà embarassat i el dret laboral també està protegit de la dona perquè pugui tindre igualtat d'accés a la seva carrera professional. Doncs en el consum s'ha hagut de fer el mateix. O sigui, no hi ha d'haver discriminació com a persona consumidora per raó de sexe. I per tant, ni les primes dels vehicles, ni les primes de les mútues d'assegurances. Perquè, a veure, si jo faig d'una mútua la que sigui, potser m'hauran d'arrencar un queixal o m'hauran de fer un anàlisi. Però si ets dona, com que et quedaràs embarassada, t'hauran de fer ecografies, t'hauran de fer unes coses extres per sobre dels homes. Doncs no et poden cobrar més per això. I això, la llei aquesta ha definit la persona consumidora dona, doncs, amb igualtat. Per això ha hagut de ser una consumidora especialment protegida per llimar aquestes diferències. Això és el que us dic. Doncs no hi pot haver cap diferència. L'únic que hi pot haver diferència és en la seguretat. O sigui, no et poden preguntar, estàs embarassada o no estàs embarassada? No. Però si vas a una atracció a PortAventura i vols pujar a un lloc, sí que pot dir dones embarassades no, per un motiu de seguretat. Però han de ser coses molt objectives. Una cosa important en el món del consum són els distintius de qualitat. Com que al consumir també estem fent un consum de valors, nosaltres, com dèiem abans, potser veiem que aquest producte és molt més barat. Però nosaltres pensem que aquest producte potser s'ha fet amb mà d'obra infantil, que no ha respectat les normes socials, o que no és un producte sa perquè no és ecològic. A darrere dels productes estem disposats a pagar més si sabem que hi ha uns valors que s'identifiquen amb la nostra consciència. I per això hi ha el comerç just, hi ha distintius ambientals, doncs també hi ha un distintiu que és el distintiu d'igualtat. I aquest logo es dona a les empreses que tenen una política d'igualtat en el seu lloc i que, a més, la publicitat no és sexista. Per tant, nosaltres, si veiem aquest logotip en un producte, podem valorar, comprar-lo, perquè segueix una política d'igualtat. I això és un valor també que es traspassa en el consum. Mireu, això és terrible. Quan fem el taller de jocs i joguines cada Nadal a les escoles de Mataró, amb els alumnes de 5 de primària, els hi passem anuncis també de joguines en aquest cas. Però és que mireu, la Barbie amb la rentadora. Aquesta noia ja, amb el look total. Els Playmobil, que són bastant progres, per dir-ho així, doncs també ens han posat a una Playmobil, una Click. Podríem haver posat un Click planxat, també. Els jocs de construcció, això ho vaig treure d'un catàleg d'aquí a Mataró, d'aquests que tiren a la bústia, i posava joguina per nens, per niños. Què vol dir joguina per niños? Si una nena li agrada fer construccions, per què no ho ha de poder fer? Després ens fan aquest anunci del seguro, que la noia per penjar un quadre et destrossa tota la paret. Això costa molt. I això de les joguines per nen també té molta importància. Mireu, escoltem aquest anunci de l'Spiderman, d'un guà de l'Spiderman, perquè és brutal, amb els nens de 5è en parlem i veiem les paraules que diuen. Conviértete en héroe con tu guante láser de Spiderman. Dispara a los villanos, defiende la ciudad y consigue tu mejor puntuación. Pásale el guante a un amigo. Ahora puedes usar el láser para atrapar a tus enemigos. Con Spider Attack sentirás el superhéroe que llevas dentro. És que emocionalment els nens se'ls hi ven superhéroe, velocitat, força. I a les nenes, amb allò, tindre cura de la casa, de l'empatia amb els seus fills, de la cura d'aquestes coses. Clar, si seguim potenciant publicitàriament tot això, és lògic que el nen vagi assumint que el seu paper és el de la força, el de la velocitat, el del domini, i a la noia no li quedi més que quedar-se amb... Aquest anunci l'estan passant ara. Fixeu-vos bé, a la mateixa empresa què fa, és que és increïble. Fixeu-vos bé amb això. No sé si ho teniu present, perquè l'estan passant ara aquest. Però és que és increïble que a la mateixa casa faci això. Amazon Complex me dio una tremenda energía en todo momento. Cuando trabajo, estudio. Incluso al final deseable. Además de vitaminas y minerales, es el único que contiene ginseng G115 que aporta el equilibrio perfecto para dar siempre lo mejor de mí. Toma la realidad Amazon Complex. Es más que un multivitamínico.
aquest senyor treballa, estudia i hace deporte. Fantàstic, Trobo molt bé. Ara mireu aquest altre. El de la dona. Mireu el de la dona què fa. Estudia fer deporte, no? Jo veig què fa. Jo diria. Si alguien sabe lo que es el cansancio, somos las madres, ¿verdad? Siempre preocupadas por no descuidar el trabajo, la familia, sin tiempo para nada. Yo hasta que no fui madre no supe lo que era. Gracias a Pharmaton Complex superé aquella época. La exclusiva fórmula de Pharmaton Complex te ayuda a recuperar tu energía. Ahora, cuando estoy cansada, no me lo pienso 2 veces. Confío en Pharmaton Complex. Se nota. Bueno, queda clar, no? Què fan els homes i què fan les dones. El mateix, i això tenen... No opino, però ho fan ara simultàniament, pels 2 targets de persones, no? Així estem amb el tema de la publicitat. Aquest no cal que passi, o bueno, saltar-hi un moment per veure ja els estereotips i les nenes de 5è de primària, quan passem aquest anunci, s'emocionen, I totes es posen a cantar la cançó. Con Barbie nos vamos de fiesta. Fashionista, haremos 6. Costellen descapotable. Rosa la mona. Rosas. Fashionista. No cal continuar. Volen ser així, no? Estic parlant en termes molt generals, perquè hi ha de tot, no? Perquè a vegades hi ha moltes nenes que surten a la classe i diuen, doncs a mi no m'agrada la Barbie, no? Però clar, i continuant amb això, aquest vídeo també és de la Fundació DAF, per tant està molt bé, però recordem que és d'AXE també, que ens expliquen, aquestes nenes veuen les Barbies, però les tenim enganyades, evidentment. Mireu el que fan amb una persona, que ja és maca de per si, com tots i totes, com la transformen publicitàriament i com manipulen les imatges per ordinador, no? No sé si l'heu vist mai, aquest anunci, però... La transformen, aquí encara és de forma cosmètica, però després amb mitjans informàtics. I ara comencen a estirar-lo amb l'ordinador. Aixequen el coll, i obren els ulls, i ens la pengen en els cartells. Clar, les nenes que veuen això, dius jo, si ella ho és, jo també vull ser així, no? No, però és que no saben que no s'hi poden agafar amb elles al cap i fer això, no? Doncs, en aquest sentit, mireu, aquest anunci va ser retirat per l'Agència de Control Americana, és un anunci americà, de la Julia Roberts, a part de l'estereotip social, perquè anuncien un producte de bellesa, que la fa així de jove, però en realitat això és totalment retocat de Photoshop. Mireu les diferències, ella de debò, i la imatge canviada. Tot això està fet per ordinador. Això és publicitat enganyosa i, a més, un estereotip femení total, no? Aquests 2 han estat retirats també, allò era Lancôme, aquest és L'Oreal i aquest és Olay. Aquests han estat retirats, són anuncis britànics, en el Regne Unit han estat retirats també per el mateix, publicitat enganyosa, perquè és totalment, que un producte cosmètic que diu que et deixa la pell llisa, quan qui t'ha deixat la pell llisa és l'ordinador. Per tant, aquí estem dient, compra, juga amb l'emoció, la por del lladre que et mata, la por del Danacol, que si no te'l prens ja és en compte, la por de no ser com totes aquestes noies, no? I aquí tenim solució per tot, compreu productes Miracle, no? Ara ve l'estiu, campanya verano, que se'ns acosta, no sé si arribarem a temps, ens comprarem tots aquests productes, no? I aquí, per lluitar contra aquests productes és quan hem de recuperar el neocòrtex, que deia l'Àngel. Sisplau, les emocions controlem-les i agafem el neocòrtex i tornem a mirar etiquetes, tornem a buscar què és el que estem comprant, no? Amb aquest d'aquí, amb aquest anunci d'aquí, el Somatoline, van treure crema reductora Somatoline. A més no has de fer res, ja t'ho poses a la nit, te'n vas a dormir, i l'endemà queda fantàstic, no? El van retirar aquell anunci. Ara, el que passa que ens ha quedat en la ment, l'anunci el fan, el que van retirar és reducció de 2 centímetres, allò és un producte cosmètic. D'entrada, un cosmètic, l'únic que fa és millorar la imatge i la higiene corporal. Olors, desodorants, pastes de dents, no se li pot atribuir cap més efecte. Per tant, el Somatoline, cosmètic, que a més és cosmètic, no pot tindre cap efecte. Almenys no pot dir-ho. Llavors, era un tractament miraculós contra la cel·lulitis.
i deia fins i tot els centímetres que reduïes a l'anar-te'n a dormir. Això va passar per l'autocontrol, van dir que no estava demostrat i van retirar-lo. L'anunci encara el fan i t'ho fan així, llavors s'ha de vigilar molt amb el que diuen, i et diuen ajuda, però ja no diuen eficaç, ja no diuen exactament allò, no? Ni et posen dies ni res, no? El periòdico d'ahir deia que als Estats Units la liposucció causa més morts per episodi que els accidents de cotxe. Antoni Sitges Serra és un cirurgià de la Universitat de Barcelona, que està molt bé aquest article sobre el feminisme i salut de la mujer, i és increïble. Fixeu-vos on ens estem posant, no? I això ho veus a la farmàcia i diries, això són unes pastilles, no? És per al tractament de la cel·lulitis. Tu mires aquest envàs i ho veus en una farmàcia i què dius que és això? Un medicament. Doncs això és un aliment. Per normativa, no pot ser un medicament. I això t'ho prens, és una pastilla. Quan veus pastilla amb aquest envàs i que ho venen en una farmàcia, això és un medicament. Doncs no. Això és un complement alimentari. Són aquestes pols que porta dintre la pastilla, són extracte de té verd, són coses que tradicionalment millor se'ls ha associat un efecte fisiològic, però és el que se'n diu un complement alimentari, no és un medicament. I ens el venen i ens el volen fer creure que és un medicament. Per què? Perquè en els medicaments hi confiem. I que com que hi confiem, doncs si això ens va bé per la cel·lulitis, això ens ho traurà, no? Doncs els productes miracles moltes vegades van barrejats. Això són pastilles, doncs això és un complement alimentari, no és un medicament. I per això dic que aquí hem de recórrer al nostre neurocòrtex, buscar molta informació com a consumidors racionals, no emocionals, i veure què estem comprant. Un cosmètic és una cosa, un complement alimentari és una altra cosa. Per exemple, un complement alimentari poden ser vitamines, o un extracte d'algues, o que tu podràs pensar, el que no poden dir és quins efectes té allò, perquè és un complement alimentari, pot posar què és el que hi ha dintre, etc. Un medicament és un medicament, després hi ha infusions, allò que abans es deia d'infusions, les aigües d'herbes amb efecte digestiu, tot això està prohibit, encara que es fa. Segurament allà on te venguin herbes a granel, posa per la pressió, això està totalment prohibit, pel fetge, per depurar, està totalment prohibit, però està totalment prohibit des de sempre s'ha fet. Digestiva, tot això està prohibit. S'ha de vigilar què es compra, no? Sí? Per què? Perquè no està demostrat. Hi ha aquests mercats que hi ha tradicionals. Sampons que té. Jo dic que era tècnic de consum, però soc també l'inspector municipal de consum. Bueno, ara no us puc explicar segons quines coses, però a mi sampons és un mal de cap, perquè dic que sampons està ple d'irregularitats. Doncs no toquis això perquè sampons és un èxit total, tots ens agrada, anem a comprar la mel artesana, anem a comprar els formatges artesans, és bo, sobretot quan hi ha unes llaunes industrials que s'obren abans de començar la fira, es treuen, bueno, sense comentaris. Les emocions són molt... Bueno, doncs ja veieu, aquí, només dir-vos una cosa, i és que encara que ara jo us hagi donat aquesta visió que la publicitat és horrorosa i tal, en realitat hi ha una part del sector publicitari que encara ens fa això i que realment el veiem cada dia i per tant no és d'estranyar. Però en realitat hi ha mecanismes per lluitar contra això. I aquí us havia posat que es poden fer diverses coses. Hi ha gent que ho fa. Hi ha dos, el Consejo Estatal de Medios de Comunicación, que és espanyol, posa multes per als mitjans de comunicació d'àmbit estatal. El Consell Audiovisual de Catalunya també posa multes en els anunciants que es passen i fan això. Autocontrol, que és una entitat nacional, també té associats del sector, que el 70% d'agències publicitàries i empreses estan associades aquí i és un sistema voluntari que ells s'hi posen i accepten un veredicte d'un jurat que tenen propi, que si els diu que s'han passat, doncs retiren l'anunci. L'avantatge que té d'associar-se voluntàriament amb això és que no els hi posen multes, i per tant els hi convé, perquè el Consell Audiovisual i el Consejo Nacional de Medios de Comunicació posen multes. I per tant la gent s'associa voluntàriament a autocontrol i ho retira. Però el que us volia dir, això no hi ha temps, és que hi ha tots nosaltres de forma individual, des de casa, tranquil·lament,
hi ha uns llocs que podem posar online una denúncia contra un anunci. Només veiem un anunci per la tele, ens anem a internet, entrem en aquests formularis que hi ha aquí, queja de contenido sexista. Omplim això, formulari de queja, veu? Aquí vas, en el cas de l'Institut de la Mujer, l'has d'enviar per correu, l'omples, tu poses les teves dades i l'omples i l'envies, però n'hi ha d'altres, com per exemple el de l'Institut Català de la Dona, ho pots fer-ho directament online i és molt ràpid i fan requeriments a les empreses i moltes vegades funciona. Vull dir que és més fàcil actuar contra això, a més hi ha les entitats de protecció dels drets de les dones i les associacions de consumidors especialitzades, doncs ja fan requeriments de mutu propi. Vull dir que hi ha molts mecanismes i molts anuncis es retiren. El que passa que la publicitat juga amb la immediatesa. Un cop ja ha llançat l'anunci, ja l'hem vist, si a més el retira encara en parlem més i encara hi ha un efecte més... Sí, amplificador d'això. Bueno, una mica el que us volíem parlar és d'això, del consum, de la influència que té la nostra societat de consum en la nostra ment, sobretot en la ment dels adolescents, i de com està una mica el pati. Doncs res, moltes gràcies per la vostra atenció.